Jo crec que totes les propostes que ha fet aquest cap de setmana el candidat Rubalcaba tenen per nosaltres una resposta molt clara. Una la diré en català, l'altra la diré en castellà. Benvingut, candidat Rubalcaba, a les propostes que sempre ha defensat Iniciativa per Catalunya Verds i que vostè sempre ha votat en contra al Congrés, i en castellà, a buenas horas, mangas verdes. Referèndum, només recordar que com a Iniciativa per Catalunya Verds i altres forces polítiques també van fer aquesta reforma de la llei del Tribunal Constitucional, la van portar al Congrés, es va portar al Senat i aquí tant el Partit Socialista com el Partit Popular es va votar en contra. I aquí també doncs, preguntar-nos, aquesta proposta arriba tard i sobretot quan hi ha hagut un govern del PSOE on no ha fet res, ni un gest, per recuperar allò que els tribunals havien retallat de l'Estatut de Catalunya, que al cap i a la fi és el que el poble de Catalunya havia votat. Per tant, tornem a veure aquesta duplicitat, no, de caràcters en funció doncs, si s'ha de votar o només és una promesa o compromís de futur. Durant aquests anys, totes les propostes en matèria de fiscalitat que ha impulsat el Partit Socialista han tingut un fort caràcter regressiu, amb una reducció significativa dels ingressos agafat en aquest període interanual, arriba als 28.000 milions d'euros menys d'ingressos, que no són pocs. I sobretot val la pena destacar que en aquest viatge cap a una fiscalitat regressiva, el Partit Socialista Obrer Espanyol ha estat moltes vegades acompanyat de Convergència i Unió, quan no ha esperonat, quan no ha estat Convergència i Unió els principals artífexs d'aquesta política fiscal regressiva. I per contra, veureu tats que conté. I si per part del candidat Rubalcaba les contradiccions són importants, no ho són menys pel govern de la Generalitat. Perquè quan el govern de la Generalitat diu que no comparteix la filosofia de l'impost de patrimoni, però necessita aquests recursos per poder finançar les polítiques públiques, està reconeixent que la seva concepció fiscal és insostenible. I aleshores caldria preguntar-li per què insisteix en la desaparició de l'impost de successions i donacions. Per què no aplica l'impost de successions i donacions la mateixa filosofia que aplica a la recuperació de l'impost de patrimoni? El govern de la Generalitat i Convergència i Unió fa molt de temps que està aixecant-li la camisa a la ciutadania de Catalunya.